Hola, benvinguts a la Meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Pocs dies de l'arribada de la tardor, aquests darrers instants de l'estiu ens han deixat una sensació de certa calor encara. Doncs hem tingut màximes que han anat oscil·lant entre els 27 i els 29-30 graus, i les màximes han baixat una mica fins als 13 graus, però també després han anat remuntant progressivament fins als 17. No hem tingut precipitacions significatives, només algunes gotellades testimonials en una setmana que està dominada pels intervals de núvols prims i estones també de sol ben viu, generant un ambient de final d'estiu prou agradable. Però aquesta setmana el panorama comença a canviar una mica, ja tindrem un ambient potser més de tardor, el cel estarà més tapat, sobretot el diumenge amb núvols més densos, divendres i dissabte tindrem alguna clariana més, però sense acabar de fer net. La precipitació se'ns anirà apropant a poc des de l'oest, procedent d'una pertorbació que està més cap al centre, a la península Ibèrica. Dissabte serà una jornada amb cel variable, amb menys estones de sol que divendres i sense descartar algunes precipitacions més a l'interior, sobretot la nit de dissabte a diumenge. Tindrem màximes més baixes que dies enrere, 26-27 de màxima, 15 de mínima. Diumenge tindrem el mateix rang de temperatures, consolidant aquesta baixada notable de les màximes i a la nit potser poden aparèixer alguns ruixats. La mar estarà remoguda, doncs tenim diverses zones de tempesta relativament a prop, l'onatge a la platja pot superar el metre i mig d'alçada en alguns moments. La temperatura de l'aigua serà de 23-24 graus i el vent aquesta setmana bufarà de sud i de sud-est amb una velocitat d'uns 20 km per hora, aportant certa humitat a l'ambient. Per la setmana vinent podem tenir algunes pluges irregulars, especialment dilluns, dimarts, les temperatures màximes. La resta de dies es quedaran entre els 24 i els 26 graus, les mínimes seran de 14-15 graus. I avui us deixarem amb aquesta fotografia d'aquest preciós balcó als carrers de Sa Muralla. És una fotografia de Carles Mas. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@lacebat.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! A Fiber Tossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones, residències, per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fiber Tossa. La fibra tossenca ja és aquí.